got my head in the clouds, it ain't no taking me down. Now that I finally got myself together, and if I ever was found, I'd say just put me back down, 'cause I'm prepared to stay in here forever. Escalfem una mica la llet de soja i desfem el llevat. Don't be begging to stay, 'cause it's a place to make a new beginning. Well, let me give En un bol a part posem 200 grams de farina, la margarina a temperatura ambient i la ratlladura de llimona i ho barregem. Afegim la llet de soja amb el llevat, la farina de soja amb aigua com a substitut de l'ou, el sucre, l'ametlla i la resta de la farina i barregem fins a aconseguir una massa fina i suau que no s'enganxi. Pastem amb les mans i fem una bola que deixarem reposar durant uns 15 minuts en un bol tapat amb un drap de cotó. Untem la safata amb una mica de margarina. Estirem la massa sobre la safata i li donem la forma típica de la coca. Tornem a tapar amb el drap de cotó i deixem reposar 45 minuts més. Preescalfem el forn a 170 graus. Mentrestant, pintem la coca amb el sucre dissolt en aigua i la decorem amb les fruites confitades i els pinyons. Enfornem la coca uns 20-25 minuts i ja podem gaudir d'una coca de Sant Joan 100% sense crueltat.